jo volia portar-vos a Benlloc perquè esta setmana s'ha impartit un taller d'alternatives ètiques i socials de finançament per a totes aquelles persones que vulguin emprendre en l'àmbit de l'agricultura. Sí, ja sé que en aquests moments s'heu quedat en ètiques socials, finançament, quin embolic. Doncs anem a donar tots els detalls perquè això és molt interessant, fins i tot fins a algun punt de relació amb la prevenció d'incendis. Ens atén al telèfon ja Isaac Lara, ell és coordinador del projecte de la Niuada, centre d'emprenedoria que està al darrere d'este curs d'alternatives ètiques i socials de finançament per a emprenedors. Isaac Lara, bon dia. Hola, bon dia. Vinga, doncs, missió, anava a dir impossible, però de segur que no. Explicar què vol dir exactament emprenedoria social, ètica i sostenible. Doncs mira, a nosaltres ens agrada definir-nos com a la creació d'empreses amb triple valor, amb un valor i un impacte positiu, que seria aquest valor social, ambiental i financer. Vale? En aquest sentit vol dir que una de les empreses, l'objectiu, evidentment, serà guanyar diners, però no a costa de tot. Vale? Perquè n'hi ha moltes empreses que per sobre de qualsevol, diguéssim, decisió que puguin prendre, prima la que seria la financera. Vale? Doncs en aquest cas, no. Seria qüestió de crear empreses que tinguessin aquest impacte positiu i que ajudessin o contribuïssin a un món millor, perquè al final, ara, amb tota aquesta pandèmia i amb tota aquesta crisi que tenim, la gent s'ha donat compte que necessitem empreses que serveixin per al nostre dia a dia, però que no comprometin el nostre futur, que això és lo important. Hem de treballar avui, però també hem de treballar per al demà, perquè si no, la veritat és que anirem malament i ara tenim l'exemple del que comentaves de l'incendi de Llutxent, que no és que sigui directament culpa nostra, però sí que si s'haguessin fet les coses d'una altra manera, probablement no estaríem parlant d'aquesta magnitud. Poses algun exemple concret? Com es materialitzaria tot això? Doncs mira, nosaltres tenim diferents exemples d'empreses. Tenim el cas d'una xica que està ara treballant amb nosaltres, que ella fa teràpia amb animals. Vale? Aquesta teràpia consisteix en, mitjançant, concretament ara té gossos. Ella havia treballat amb lleons marins, però ara mateix té gossos. Vale? Llavors, ajuda a persones que tenen certes dificultats o diversitat funcional d'algun tipus, els ajuda, diguéssim, en el seu dia a dia. Vale? Llavors, aquest seria un bon exemple d'una empresa amb triple valor. Amb triple valor per què? Doncs perquè aquesta emprenedora, evidentment, vol guanyar diners, perquè viuen al món que vivim i necessiten diners, però alhora, amb la seva activitat econòmica, contribueix a millorar la vida d'alguna persona o per almenys no a empitjorar la vida en global. Vale? Llavors aquest seria un dels exemples. Després tenim un altre exemple, que és un agricultor, també una miqueta relacionat amb tot això de l'incendi de Llutxent. Diguéssim que aquest emprenedor que treballa amb l'agricultura, que són un grup de persones, podrien ajudar a evitar precisament tota els incendis, en el sentit de, ostres, si la terra està cuidada, probablement l'incendi serà molt menys efectiu o molt menys virulent. Clar. Doncs, Isaac, t'he d'aturar un moment perquè escoltarem un so rellevant relacionat amb això que dius. Vale. El nostre projecte, establert a Benlloc, està constituït per 3 pilars. El primer, agricultura regenerativa, com deia Ferran, en el que se preocupa de treballar la terra de forma sostenible i recuperar bancals abandonats. El segon té que veure en la transformació del producte, principalment de l'oliva a l'oli ecològic. I el tercer, dinamització del territori i agitació social, en el que intentarem mobilitzar la societat per tal de construir un futur una miqueta més en sobirania alimentària. Este que acabem d'escoltar és un exemple de com es materialitza un projecte, el que ja començava a explicar Isaac Lara, però volem telefonar doncs, a la veu que volem parlar amb la veu que escoltàvem. Ella és Alba Ferran, membre de Malaherba. Molt bon dia, Alba. Hola, molt bon dia. Què tal? Doncs molt interessades en el vostre projecte. Explica'ns un poquet més, a banda del que ja hem escoltat, com podries resumir l'utilitat del vostre projecte i sobretot perquè és ètic, social, sostenible? Doncs, en primer lloc, moltes gràcies per mostrar tant l'interès, perquè per nosaltres és molt important que això estiga passant en aquest moment. Sembla mentida que una empresa de productores en agricultura doncs tinga este relleu, però crec que, com bé estàvem comentant, la natura té en aquest moment una importància de gran relleu per a totes
I bé, l'impacte social sostenible del que me preguntes concretament, doncs en el moment en el que fem agricultura regenerativa vol dir donar nova vida a alguna cosa que ha de generar. Fins ara no hem sabut tractar molt bé el nostre planeta, llavors nosaltres entenem que hem de deixar de viure contra la natura per viure amb la natura. Llavors, la manera en la que tractem el territori genera un impacte, com deia ara l'Isaac, a nivell de contraincendis, a nivell paisatgístic, a nivell de donar-li una altra volta importància al relleu generacional també, no? A la figura de les persones que any rere any han passat sobre aquesta terra i tampoc oblidar totes les coses que sí que ens podien ensenyar, la saviesa del territori. Llavors, ens estaríem ficant aquí involucrant-nos una mica en les bases socials, no? Establint un diàleg també en el territori, revincular-nos en les persones que també viuen aquí i donant tot aquest moviment tant a la terra com a les persones, que això probablement és el que es definiria com territori. I a part, estem parlant d'un moment en el que també estem molt preocupades com a consumidores per un aliment sa, no? Llavors, el moment en què tu treballes així la terra, la natura és molt agraïda i te torna un aliment que pots assegurar que no té pesticides, que no té altres productes químics que sabem que són nocius per a malalties, i llavors estàs menjant un aliment sa, que és aquest dret que tenim, no? Que cada vegada més vas llegint etiquetes. Jo, per exemple, en els fruits secs miro moltes voltes, no sé si com a exercici, quan aneu al supermercat mireu un paquetet, per exemple, de mix de fruits secs i veureu com l'ametlla ve Espanya, l'avellana de Turquia i la nou dels Estats Units. La procedència. I el que es 100 grams... Claro, dime, perdona. Clar, i el que es conrea sí que... Exacte, no? I dius, ostres, 100 grams de fruits secs i estan en una bossa tants quilòmetres a fer, i la figura de qui ha treballat i fer camp, no? Que poca dignitat per a aquesta persona. Alba, una pregunta, si no és indiscreció, quina edat tens? Ara tinc 30 anys. 30 anys. I quan vas començar amb el projecte? 29. Portem un any i ficades a full en això. Val. I tenint en compte que molts pares i mares, ja pot ser per tradició, per tòpic, desaconsellen als seus fills i filles que treballen en un sector com el camp, per totes les notícies negatives, sobre els preus baixos, com és de dur el treball, tenint en compte això, vosaltres heu tingut moltes reaccions adverses, amics, pares, família, que vos digueren, sabeu on esteu anant? Sí, hem rebut de tot. Hem rebut una vessant que ens dona molt de suport i una vessant que ens diu que estem fent en aquests moments. I creiem que precisament és un moment molt bo per donar una resposta a una nova, el que es diu nova ruralitat, no sé si ens agrada aquest terme, però, jolín, el que hem viscut fins ara tampoc ens ha agradat, estos salaris precaris. Totes nosaltres, totes les persones que formem el grup, hem treballat, tenim molts estudis, jo soc infermera i estic fent un doctorat en lactància, de fet, vull dir que no és que he abandonat la meva part. Després parlarem de lactància, Queda't escoltant, Alba. Sí, ho he sentit, és estupendo, molt bé. Llavors, vull dir, tenim molts interessos, però el que sí tenim en comú és que ens agrada menjar millor, que ens agrada la natura i ens agrada tindre una vida en la que tinguem una miqueta de mandato sobre les hores que treballem, no? I el camp això t'ho dona. Clar. I quants camps heu recuperat? Quanta terra i què esteu produint? Hem recuperat de forma familiar, teníem 10 en propietat, per dir-ho d'alguna manera, i hem recuperat 10 hectàrees. Estem recuperant 10 hectàrees. Famílies que ens han cedit noves terres. En total, doncs això, són 20 hectàrees. El que produïm i transformem i fem tot el traçat del producte fins a la venda final és oli d'oliva. A part, l'ametlla i la garrofa. En principi, de moment, estem en aquests 3 productes. Molt interessant. No per la perspectiva també, no, de tot el que està explicant-nos, Alba, però no per la perspectiva del que havia esmentat Adés Isaac, no? De que quan un engega un projecte empresarial espera, jo no dic fer-se ric, però vaja, guanyar-se la vida, no? Poder guanyar diners. Creus que cal encara una tasca de conscienciació a la societat en general per posar en valor tot això que dius, no? Que cal consumir producte de temporada, però de proximitat, del que es fa hacia al costat i posar en valor tot aquest treball que esteu fent al camp?
Efectivament, estic totalment d'acord. De fet, això són també les polítiques que tenen que recolzar això. No crec que un canvi efectiu sobre el sistema en el que vivim serà possible si no consumim de forma conscient. I és cosa de les polítiques que ens ajuden a fer-ho i del consumidor. Vull dir, crec que va de la mà, no només és el consumidor o la consumidora qui té que saber-ho, sinó que s'han de fer polítiques perquè això sigui possible, no? A mi m'agradaria preguntar-li a Isaac sobre l'efecte que també pot tindre esta manera d'enfocar l'emprenedoria per al despoblament, perquè estem parlant de Castelló. Concretament, la Niuada dona servei a 10 municipis molt diferents de la part nord de la comarca de la Plana Alta, però sí que m'agradaria saber fins a quin punt es pot ajudar a repoblar els municipis. Clar, realment nosaltres estem molt contents de la tasca que estem fent perquè al final amb aquestes xicotetes empreses que van eixint, diguéssim que genera ocupació en el municipi en si. Doncs, per exemple, en aquest cas, el projecte de Mala Herba, que és un projecte del que estem nosaltres molt contents, està generant ocupació directament al municipi de Benlloc. En aquest cas, doncs, de moment és a petita escala, però bueno, al final mai se sap. Llavors, una miqueta, per exemple, aquest projecte que comentava de la xica dels animals, aquesta xica treballa a la Vall d'Alba. Llavors genera ocupació a la Vall d'Alba. Llavors sí que és cert que estem parlant de projectes xicotets. Llavors potser generen 1, 2, 3 persones, diguéssim, en ocupació. Però, bueno, escolta, al final tot és anar sumant i en aquests pobles que estan una miqueta patint aquesta despoblació, sí que és veritat que despoblació en si és un terme una miqueta gran, però sí que és veritat que n'hi ha pobles dels nostres municipis que tenen, diguéssim, una baixa població, no? Llavors, en aquest cas, no és perquè la gent no hi vulgui viure, sinó perquè la gent no té com viure. Clar, no té oportunitats. Llavors, en aquest cas, nosaltres incentivem que la gent tingui aquesta creativitat, perquè al final tots pensem, tots tenim idees, tots tenim creativitat, però, escolta, anem a treballar perquè aquesta creativitat es transformi en una realitat. Primer anem a plasmar-la sobre un paper i si aquest paper ens diu que ve, doncs, escolta, tira-li avant, perquè al final probablement serà un negoci que tu montis relacionat amb alguna que t'agrada, que t'apassiona, que ja has viscut o que t'agradaria viure. Llavors, escolta, d'aquesta forma el negoci ja té més opcions diguéssim, d'avançar, de tirar endavant. Llavors nosaltres treballem una miqueta en aquest aspecte. Treballem amb els municipis que engloben el nostre pacte territorial de la Plana Alta Nord, però sí que treballem també, diguéssim, si alguna persona s'apropa també que vol treballar amb nosaltres, doncs nosaltres no li direm que no, perquè oferim un servei públic. Però, Isaac, ja els has advertit a les persones que teniu que ser autònoma, emprenedor. Molt sostenible per a la salut mental no és? Ai. Això és un tema ja, i si ja m'ha parlat del tema d'autònoms, això ja és una altra complicació. Nosaltres treballem perquè el projecte, diguéssim, sobre el paper tingui una bona forma i una bona estructura, i després ja treballarem la forma jurídica, perquè al final no tot és, diguéssim, a l'autònom que tu comentes. N'hi ha moltes figures jurídiques, principalment les que són més associatives, que aquestes generen, diguéssim, un estrès inferior. ¿Vale? Bueno, diguéssim que transformaríem l'estrès a nivell econòmic per l'estrès a nivell de relacions socials. ¿Vale? Però sí que és veritat que seria una forma, diguéssim, més lligada a la filosofia i una miqueta a la vida més de municipis una miqueta més xicotets. ¿Vale? O sigui, no és... Quan la gent pensa en muntar un negoci, sempre pensa en muntar-lo sol. Sí. ¿Vale? Llavors, nosaltres també treballem perquè la gent canvi aquesta mentalitat. Molt interessant. Al final, clar, molt interessant perquè, per exemple, el projecte de Mala Herba són un projecte molt multidisciplinar, o sigui, tenen facetes de tots els aspectes. Això que els hi permet no haver d'externalitzar serveis, o per almenys no externalitzar-los tots, perquè com tenen una miqueta de perfil de cada cosa, doncs és més probable que puguin, diguéssim, desenvolupar el seu negoci des de dintre directament. Però, clar, per això has de ser més gent, no pots pensar en jo monto un negoci. El concepte clàssic és jo el monto sol, i me faig molt ric i el venc. Clar, aquest concepte potser a les ciutats grans pot funcionar, però no a tot arreu pot funcionar. Alba, per al·lusions, què ens contes? Bueno, nosaltres, de fet, Ferran va començar a soles i en un punt determinat, treballant en la Niuada,
ens adonem que necessitem coordinar-se molt més, no? Llavors, en aquest moment, quan totes quatre ens fiquem a treballar per a fer mala herba possible. És impossible, és veritat que la part econòmica és sempre la que més patir fa, perquè hem de ser sinceres, i llavors en aquest moment nosaltres dels quatre només Ferran pot, diguem, estar al 100% dedicat a això. Però també és veritat que quan te dediques a un projecte que té este valor tan increïble, perquè va molt més enllà de l'econòmic, de no voler fer diners i ja està, sinó voler transformar, és una mena de passió. Llavors és molt interessant perquè és que t'ho creus tant que dius, ostres, que vull dedicar-li moltes hores en això, perquè de veritat tenim aquesta il·lusió, no? Clar. Parles de dedicar-li moltes hores i no sols in situ, no sols al camp, sinó també m'imagine que parlaves, no, del relleu generacional i també esta nova generació d'emprenedors que esteu tan conscienciats i que treballeu la terra, imagine que tindreu molt present també ben clar, no, el paper d'internet, de les xarxes socials en la difusió, en la comercialització inclús del producte. Exacte. Hi ha una part molt important per nosaltres, que és fer una mica de divulgació, d'alguna manera, d'educació, de tot això que està passant, perquè al final totes hem viscut en ciutat i coneixem bé com funciona, i a vegades, tot i que a la ciutat sí que cada vegada més el món rural el tenim present, però tenim una idealització del món rural. Necessitem com donar-li un poc la volta, no se pot idealitzar, sinó que s'ha de normalitzar coneixent les dificultats i fortaleses que ja sí tenim quan vivim al poble. Clar, no són tot flors i violes, però el que estem destacant és que en veritat en cap lloc som tot flors i violes i de vegades cal pensar també en eixe extra que aporta un projecte, no? Que és el que estem intentant explicar des d'ací. No tots són guanyar diners. Exacte. Hem parlat del necessari canvi també de polítiques i jo volia saber si teniu algun tipus de suport institucional, ja siga des de l'Ajuntament o la Generalitat, si algú s'ha posat en contacte amb vosaltres o s'heu posat vosaltres en contacte en institucions per tal de tindre aquest recolzament. Doncs a nivell europeu nosaltres hem demanat una subvenció de joves agricultors que sí que és veritat que donen suport si fas projectes, per exemple, sense regadiu, que siguin en secà, que siguin ecològics. Nosaltres també treballem en plaques solars, així que també la nostra energia és renovable, o sigui, tot això són plusos per a aquestes subvencions. I a part, ara mateix, no sé si l'Isaac coneix que acaben, no sé molt bé com està, però em sembla que acaben també d'oferir una nova ajuda o alguna cosa així, no? Isaac? Pues la veritat és que això l'està treballant el meu company, però sí que és veritat que n'hi ha una nova línia de subvenció. El que passa és que jo no m'aventuraria encara a dir-ho perquè diguéssim que l'hem de treballar. Llavors no vull dir per no aventurar diguéssim que algú pugui sentir-se després que doncs jo entraria aquí i després arriba la lletra petita i diu no, saps? Llavors per evitar una miqueta aquesta sensació, sí que és veritat que de moment preferiria no comentar-ho. De tota manera, sí que hem de dir que el Centre d'Emprenedoria de la Niuada compta amb el finançament de la Vora, del Servei d'Ocupació de la Generalitat, i és un pla en el que hi ha moltes entitats, també sindicats, ajuntaments, de la plana alta. Doncs... De fet, m'agradaria comentar que estem molt contents de la nostra tasca perquè els ajuntaments d'aquests 10 municipis estan convençuts de la tasca que fem. Llavors és com dir, ostres, doncs pot ser que la mentalitat vagi canviant, perquè 10 institucions que aparentment no tindrien aquesta relació directa estan convençuts d'aquest impacte positiu que pot tenir la Niuada i, escolta, ens estan recolzant. Llavors jo crec que és un canvi de paradigma que potser sí que comença... de mica en mica comença a fer aquesta... Que important, no? No fer l'esforç afegit d'haver de convèncer algú per a tot allò. Clar. La Vora en aquest cas ja està convençut perquè això és una subvenció d'uns projectes experimentals, llavors diguéssim que ja dona aquesta subvenció a canvi de fer coses diferents. Llavors en aquest cas nosaltres estem fent un centre d'emprenedoria però amb aquesta vessant més d'impacte positiu, diguéssim, una miqueta un canvi del que seria el model tradicional d'empresa. Llavors ja només m'agradaria acabar dient que també organitzem unes mostres que ens agrada per donar a conèixer aquest tipus d'empreses perquè al final els emprenedors necessiten exemples reals. També. Clar.
Perquè al final tu deies, el de no són tots flors i violes, clar, evidentment, llavors necessitem que els emprenedors diguin, vale, jo vull ser com aquesta empresa. Llavors organitzem unes mostres una vegada al mes que venen empreses ja constituïdes, que tenen certa trajectòria, en aquest cas n'hi ha algunes que menys i altres que més, però que sí que tenen aquest impacte positiu amb, diguéssim, amb aquest... El que nosaltres estem buscant i el que ens ensenyem als emprenedors és el que venen aquestes empreses. Doncs, per a més informació i aprofitant l'observació que havia fet abans Susa, busqueu al Google, a les xarxes socials, tant la Niuada com a la Herba, i trobareu referents a tots aquells i aquelles que esteu pensant en emprendre d'una manera diferent. Moltes gràcies, Alba i Isaac. Molt bon dia. Moltes gràcies. Bon dia. Gràcies.